Anem a estirar-nos al terra amb una posició còmoda i a respirar lentament. Agafarem aire, el portarem a la panxa i el deixarem per la boca. Agafo aire, el porto a la panxa i el deixo anar. Agafo aire, el porto a la panxa i el deixo anar. Ara agafaré aire, el retindré a la panxa 3 segons i el deixaré anar. Agafo aire, 1, 2, 3 i el deixo anar. Agafo aire, 1, 2, 3 i el deixo anar. Una vegada més, agafo aire, 1, 2, 3 i el deixo anar. Tu governes la teva ment, no la teva ment a tu. Hi havia una vegada un estudiant de Zen que es lamentava de que no podia meditar, ja que els seus pensaments hi ho impedien. Aquest li va dir al seu mestre que els pensaments i les imatges que generava no el deixaven meditar. I encara que se n'anaven uns instants, al poc tornaven amb major força. I no el deixaven en pau. El seu mestre li va indicar que això només dependia de si mateix i que deixés de cavilar. Però l'estudiant va continuar indicant que els pensaments li confonien i que no el deixaven meditar en pau. I que cada vegada que procurava concentrar-se li apareixien pensaments i reflexions de manera continuada, sovint poc útils e irrellevants. El mestre li va proposar que agafés una cullera i que la sostingués a la mà, mentre s'asseia i intentava meditar. L'alumne així ho va fer, fins que de sobte el mestre li va indicar que deixés la cullera. L'alumne la va deixar caure al terra i va mirar el seu mestre confós. I aquest li va preguntar: «Qui agafava aquí? La cullera a tu o tu a la cullera?» La reflexió és aquesta. Som nosaltres els que tenim control sobre els nostres pensaments? O és a l'inrevés? Ens anirem bellugant, mourem els dits dels peus
els dits de les mans, anirem bellugant el nostre cos a poc, obrirem a poc els ulls, ens estirarem, badallarem, ens estirem com vulguem i ens aixequem a poc.